Ho prova el Barça per aquesta banda esquerra, torna a aparèixer Molina, Lamine Yamal, Alarcón, encara Alarcón, aixeca la cama al porter, doncs ha acabat fent figa aquestes mans de Juca, així que cantem el primer gol del Barça, gol d'Alarcón, una miqueta tímid, perquè semblava que era una pilota fàcil pel porter, veiem com aixeca la cama Alarcón. Sí, no se l'espera, Sí. no? Reacciona tard el porter, se la troba i és un xut potent que no li dona temps a blocar i s'acaba acolant dins la porteria de la grama. Primer gol pel Barça, avisàvem que Alarcón és, ho dèiem, sinònim de gol, ho intenta sempre i aquí en tenim una mostra. Estava pràcticament ja a terra, Juca, ha caigut massa aviat, jo crec, i aquí ja ha sigut problemes. Doncs Alarcón que fa el primer pel Barça, la falta des del lateral, veurem també la jugada d'estratègia dels homes d'Òscar López i Javier Saviola, que també el tenim de segona aquest any aquí amb el juvenil. Sí, experiència nova per l'argentí, estava a Andorra i primera etapa al futbol formatiu del Barça. La pilota al cor de l'àrea, la buscarà i el gol. Gol de Martín. La passada boníssima, arribava amb molt avantatge, molt sol el central blaugrana, l'emputxa amb el cap, remata ple i suma el segon gol del partit. Sí, primer gol del central búlgar, procedent de l'Eslavia de Sofia, primera temporada a Barcelona i aquí demostra la seva potència en el remat de cap, a la jugada a pilota parada, està molt sol, remata fins i tot et diria que no remata del tot net, però li és suficient per superar Juca que tenint un pam a Martín no pot reaccionar a temps. Álvarez. Encara la grama, la canvia de banda perquè la lluiti Cissé. L'acaba rebent, es vol fer el defensa, però reacciona molt i molt bé Héctor Fort. Acaba a terra, no xula absolutament res a l'àrbitre, per tant la pilota encara és viva. Torna a recuperar-la Cissé, volia filtrar la pilota per Cifuentes. I finalment la defensa blaugrana, que voldrà sortir jugat des de darrere malament. Torna a recuperar Cissé, el xut final és un golaç. És un gol. Gol de la grama, ràpidament van a buscar la pilota els jugadors de Cristian Rueda. És un golaç estratosfèric el que connecta des de la frontal, s'animen, s'aixequen els ànims entre uns i altres jugadors. La que acaba d'engaltar, el gol que acaba de fer, espectacular. El que acaba d'entrar, ha sigut el jugador que acaba d'entrar, Mario Pérez, qui ha engaltat la pilota i ha connectat un gol que poc podia fer aquí Ander. Sí, el Barça comet l'error en sortida de pilota, l'entrega a Mario, que no s'ho pensa, i engalta un gran xut que Ander no se l'espera i no pot reaccionar a temps. El gol de Mario Pérez, que és ara també qui filtra la pilota perquè lluiti Usama, ha d'aparèixer Ander amb el cap perquè està molt lluny de la seva àrea, la lluita al Barça, s'anima la grama, s'anima el públic i el partit estarà calent fins al final. Acaba tocant amb el cap Pau Garcia, recupera Caravaca, encara Caravaca, es fa el primer, no el segon, Riarola, engega el turbo, encara Riarola, obre cap a la banda dreta, apareix Osama, encara amb el xut! Anava a l'escaire, el xut d'Osama, boníssim, el xut i l'aturada també d'Ander. Quina aturada d'Ander Estradaga. S'ha estirat. És espectacular la parada a dos mans, com es llança, anava a l'esquadra. Sí. I molt bé una altra vegada el porter del Barça, que ara mateix està salvant el seu equip. La recull, lateral esquerra de la grama, Riarola. Acaba fent la mitja volta, no és molt bona la passada, acaba amb el xut i el gol! Gol de la grama, embogeix absolutament l'estadi, jugada boníssima, des de darrere s'abraça absolutament tothom, perquè és una passada deliciosa, perquè l'acabi recollint amb peu esquerra. Que Iker Álvarez semblava... Veurem ara.
Veurem ara si ens tornen a ficar la rep, ens hi fixem. La passada és molt i molt bona per alt i l'acaba agafant. Jo diria que sí, bueno, està boig, està boig. Veiem si li podem acabar de veure el dorsal. Sí, sembla, el tenim aquí animant a la grada, és el Sí, jugador amb el 19. amb el 19, correcte, és Iker Álvarez.